Reconec que des de fora Warhammer pot semblar un món de bojos. Ninots grisos que has de pintar i muntar tu mateix. Preus que fan respecte i llibres de regles que semblen enciclopèdies. Però avui et donaré 5 raons de per què és el millor hobby del món i val la pena entrar-hi. He tocat bastants hobbies en la meva vida, però l'únic que m'ha enganxat fort de veritat ha estat Warhammer. Ja des de petit em va captivar fort i després de tot aquest temps puc assegurar que és un dels hobbies més complets. Però abans de començar, què és exactament Warhammer? Si hagués de definir-ho ràpid et diria que és la marca que recull l'univers més gran de jocs d'estratègia amb miniatures del món. I avui no només et parlo de ciència-ficció amb Warhammer 40.000. Tot el que t'explicaré en aquest vídeo s'aplica igual si t'agrada la fantasia amb Age of Sigmar, els jocs d'escaramusses com Kill Team o Necromunda, o fins i tot les lligues de futbol americà fantàstic de Blood Bowl, entre altres opcions de la gamma. Siguis de daus, de pinzells o de novel·les, el hobby és gegant per tothom. I començo amb el primer i un dels millors punts, que és la comunitat. Warhammer té una comunitat brutal de jugadors i aficionats, i segur que en el teu poble, ciutat o comarca hi ha algun grup que participa activament del hobby, ja sigui de manera casual o en associacions i locals. També pots trobar molts tallers i concursos de pintura, competicions de relats sobre el rerefons i un munt d'esdeveniments com tornejos, ja siguin de gran envergadura o en petit format, on es troben jugadors per passar-ho bé, gaudir del joc, parlar amb els rivals i conèixer gent molt maca. És un hobby que et fa interactuar cara a cara amb altra gent que, com tu, gaudeix del hobby. Ja sigui jugant, debatent regles, parlant de tècniques de pintura o plorant plegats perquè han empitjorat les regles del teu exèrcit. I és un hobby intergeneracional i pots trobar gent de totes les edats, des de joves que s'inicien fins a adults que porten ja temps seguint el joc. I pintar. Pintar és desconnectar. Deixar el mòbil lluny, posar-te un podcast, escoltar música, veure algun vídeo de fons i centrar-te només amb la miniatura que tens a les mans. Deixar de banda el món i els problemes diaris que tens durant aquesta estona és reparador i va de meravella per la salut mental i l'estrès. Pintar augmenta la creativitat i la imaginació, explorant el petit artista que segur que tots duguem dins, creant nous esquemes de colors o conversionant miniatures. Ara bé, també et diré que ajuda a gestionar la frustració quan alguna cosa no surt com havies pensat o t'equivoques i ho has de repetir moltes més vegades. I la satisfacció final de veure el resultat. I això ens porta al següent punt, que és el col·leccionisme. Col·leccionar coses en general és satisfactori. Ens dona sensació de progrés, d'ordre i de control. Però Warhammer, veure una prestatgeria sencera de miniatures pintades per tu és una altra història. No estàs comprant només un tros de plàstic, estàs creant una col·lecció i una petita obra d'art teva. O si no vols pintar exèrcits sencers, pots col·leccionar els personatges més icònics o les miniatures que més t'agradin d'aquest fantàstic univers. I sí, és un hobby car, no t'enganyaré, però amb la impressió 3D i el mercat de segona mà que n'hi ha, segur que pots trobar coses molt interessants. Però sobretot, el millor truc que et puc donar per no arruïnar-te és no comprar per impuls, com qualsevol altra cosa. Fins que no tinguis una caixa pintada, no en compris una altra. Això és molt fàcil de dir, però difícil de complir, ho sé. Si t'agrada El Senyor dels Anells o Star Wars, el rerefons de Warhammer és 10 vegades més fosc, més èpic i més gran. I hi ha milers d'històries i llibres de ciència-ficció i fantasia, amb infinitat de trames que engloben mil·lennis d'anys de la línia temporal. Molts escriptors participen en el constant desenvolupament de la història i en els esdeveniments que succeeixen en el món de Warhammer, i on cada any apareixen nous llibres, històries, personatges que fan expandir aquest vast rerefons o aportar nova informació d'esdeveniments que ja han passat i que encara desconeixíem. Per recollir aquest ingent material, Warhammer té una pròpia editorial anomenada Black Library. També pots trobar molts podcasts o vídeos que et faran un breu resum per fer-te una idea del que t'estic dient. T'asseguro que per mi és un dels punts que em té més enganxat en el hobby. I si t'animes a rascar una miqueta a la superfície d'aquest rerefons, segur que t'hi quedes atrapat. He is the master of mankind in the war between gods. I per acabar et parlaré del joc en si. No deixen de ser uns escacs amb daus, cinta mètrica, històries i personalització. T'activa el cervell dissenyant llistes d'exèrcits, pensant noves estratègies i aprens a adaptar-te segons com vagi la partida o el rival que se't presenta. I hi ha moltíssimes faccions i exèrcits que pots escollir segons les miniatures, el rerefons o la manera de joc que més t'agradi. I les pots personalitzar tant estèticament com les tàctiques que pots fer servir. Pots jugar entre amics, participar en competicions locals o si t'agrada competir a alt nivell, pots buscar la glòria fins a participar en el Mundial de Warhammer, ja que aquest hobby és global.
En resum, Warhammer està en plena expansió. Cada cop té més adeptes, la companyia guanya més calés. I aviat s'estrenaran projectes cinematogràfics que segur que ho petaran. Ja sigui jugant, llegint o pintant, és un hobby supercomplet. I recorda, no cal gastar-se 500 euros el primer dia. Compra una caixa petiteta, llegeix un llibre, una història... Prova-ho i vés a jugar. I si tu, com jo, ja estàs enganxat, quin és el teu motiu? Et llegeixo en els comentaris i si t'ha agradat, deixa'm un like i subscriu-te per més contingut del hobby. També et deixo aquestes reflexions aprofundint en la pintura i quines expectatives posar-hi. Ja ens veiem en el proper vídeo.